Què passaria si s'aprovés l'adhesió? És evident que el sistema no s'ensorraria més del que ja s'ha ensorrat, diguem-ne. El sistema ja s'ha ensorrat. I el que passa és que l'hem rescatat amb els nostres diners. Però ensorrar-se ja s'ha ensorrat el sistema financer, no? I ja hi ha diverses entitats nacionalitzades, i està el FROB per netejar actius tòxics a la banca. O sigui, que diguin que l'adhesió suposaria... O sigui, el que és immoral és que s'estigui fent dacions massives a les immobiliàries, que són mil vegades més irresponsables, i que aquestes sí que s'han hipotecat massivament per especular i no per accedir a un habitatge. En aquestes se'ls fa l'adhesió en pagament massiva i creen uns forats negres en les entitats financeres que hem de pagar amb diners públics, i en canvi l'adhesió en pagament a les famílies seria la ruïna del sistema. És que és evident que és una mentida com una catedral, que el fort és que els bancs diguin aquests arguments contra l'adhesió en pagament, i lo increïble és que a dia d'avui encara partits de govern com el Partit Popular i mitjans de comunicació repeteixin les mentides de la banca com si fossin veritats objectives, com si fossin una espècie d'informacions neutrals d'experts que en realitat són criminals, no? Que estan intentant mantenir el seu xiringo a base de mentides, no? Lo increïble és que en aquests mentides i en aquests criminals encara se'ls doni el rèdit que se'ls està donant, i és que en realitat formen part una mica del mateix. Però l'adhesió, evidentment, l'únic que faria si s'aprova l'adhesió és que començaria a fer-se una miqueta de justícia. I no molta, no? Una miqueta de justícia. I en realitat l'adhesió en pagament seria bona per al sistema financer i per al sistema hipotecari, perquè una de les conseqüències immediates seria que haurien de concedir crèdit de forma responsable, perquè si resulta que a l'habitatge és suficient garantia per restituir el préstec, s'ho pensarien molt abans de sobretaxar, d'inflar les taxacions com ho van fer en el seu moment.